Jo col·laborava amb bastantes coses del poble i me trobava que, clar, si passava algo no sabíem com actuar. I així, clar, en Protecció Civil mos fan cursos, bastantes coses i estic bastant agraït. La història de Colau és la de tants i tants de voluntaris com a justificació per començar a portar el seu temps i coneixements a Protecció Civil. Voluntaris de tot Mallorca s'han ajuntat avui per compartir amb famílies, amics i curiosos les seves experiències. El president del govern, José Ramón Bauzá, ha volgut agrair personalment la feina que desenvolupen els voluntaris. Quan hi ha una activitat, qualsevol actuació, sempre hi són. I ho fan d'una manera voluntària, ho fan d'una manera entregada. I ho fan, a més, en contínua formació i amb una evolució constant. I també avui tots els serveis d'emergències professionals han volgut col·laborar amb la Diada com a homenatge cap a Protecció Civil. Grans i petits han gaudit amb els vehicles dels bombers, els serveis antiincendis, l'exèrcit de l'aire, l'U2 i la Guàrdia Civil. Me han gustado varias cosas. Me ha gustado mucho el helicóptero y el camión de bomberos. Hombre, me ha gustado todo en general. Pero lo que me ha gustado son todas las cosas gratis que daban. El helicóptero, los camiones de bomberos, todo. Els voluntaris també han fet simulacres de rescat de persones desaparegudes a la muntanya i la Diada ha acabat amb una fotografia de família de record.